Sobre imprès, acte inaugural any Manuel Cubeles, 1920-2017, 6 de febrer del 2021, 7 de la tarda, Casino l'Aliança del Poble Nou. Sobre imprès, número 100 en vermell, Manuel Cubeles en negre. Un focus de llum blava cau sobre un piano de cua. Al davant hi té un tamboret tapissat en verd. Es reprodueix un vídeo d'octubre de 1937 en blanc i negre. En primer pla, una font de Montjuïc, l'edifici al fons. Sobre imprès, Barcelona, Festival d'Ajut Català a Montjuïc. Generalitat de Catalunya, Laia Films. Una multitud al costat de les fonts. En el parc de Montjuïc, i per a clausurar les tasques de recapte que Ajut Català ha fet per tot Catalunya, tingué lloc un magnífic festival folklòric al qual assistí el president de Catalunya i el president del País Basc. Imatges de Lluís Companys i José Antonio Aguirre. Sobre una gran tarima en Montjuïc de fons, els integrants de l'Esbart Folklore de Catalunya ballen per parelles amb vestits típics davant una multitud. Les danses de la nostra terra, aquestes danses de sabor tan nostre i que ens parlen dels nostres avantpassats, tingueren una presentació brillantíssima per part de l'Esbart de Dansaires. Parelles de nens i nenes ballen. Ballen parelles d'adolescents. Sobre imprès, Manuel Cubeles i Soler, als 16 anys, ballant un esbart. La càmera s'acosta a la seva cara. El vídeo es reprodueix a càmera lenta. Fi de la reproducció. Tres focus càlids il·luminen el centre de l'escenari. Un focus blau il·lumina el piano. Un home entra pel costat del piano, duu un sobre gran a les mans, camina cap a la llum dels focus. Ets tu? Entra un home amb crosses pel costat contrari. Els dos duen bigoti o amb vestits elegants, amb americana i pantaló de pinces. Ja no em reconeixes i no te'n culpo. Sobre imprès, dos joves després d'una guerra. Vaig estar de sort. Tres setmanes al front i després cap a casa. Algú em va dir que tu també corries abraçat a un fusell. Fas cara d'haver menjat tantes llenties com jo. Les píndoles del senyor Negrín. Encaixen les mans. Som vius, Cubeles. Segur? Es miren de fit a fit. Almenys a tu no et va tombar el foc, amic. El tinent instructor que feia les maniobres se li va acudir detonar una bomba de mà quan jo era massa a prop. Encara de portar metralla dins. La guerra és una estafa, siguis del cantó que siguis, Benet. Quant temps fa que no ens veiem? No fa gaire, però per mi han passat segles. De quan els joves cristians de Sant Andreu veníem a la plaça del Pi a veure el grup Verge de Núria. Tu ja eres president dels teus i jo dels meus. I amb prou feines teníem pèl a la cara. I d'això només deu fer 3 o 4 anys. 3 o 4? Doncs jo ja fa temps que he deixat de ser jove. I ara, ara mira, ens trobem aquí. Aquí? Miren al seu voltant. Una nit, a les 5 de la matinada, amb el meu amic l'Enric Vial i jo, passàvem justament per aquí, amb la motxilla, carregats d'il·lusió. Ens anàvem d'excursió a Núria. Amb aquestes que veiem tres guàrdies de salt plantats on som tu i jo ara, aquí, a Plaça Catalunya, davant la Telefònica. Coita, què fan aquests parant la fresca, dèiem fent broma. Saps quin dia era? El 18 de juliol del 36. No en teníem ni idea. Qui ens ho havia de dir? Jo encara no he entès, i no entendré mai, per què els de la FAI assassinaven tants amics de casa, catalanistes i antifeixistes, només perquè anaven a missa. Amb el poc que quedava de la Federació de Joves Cristians de Catalunya, de vegades organitzàvem misses clandestines al bosc, amb una pedra per altar, assegurant-nos que no vingués ningú. Alguns, esclar, van acabar desitjant que arribessin els franquistes, almenys fins als fets del maig del 37. En aquesta guerra alguns mataven en nom de Déu i els altres en nom de la llibertat. Quina bogeria. I ara, Cubeles? Ara? Encara no hem paït el que ens ha passat i em parles d'ara. D'ara? I sobretot de demà. Del futur. Ens l'han robat, el futur. No, no encara. El Benet l'assenyala. Però si no fem res, ens el robaran. Saps què penso? Que massa gent li ha fallat en aquest país. Quan aquest país
Necessitava més que mai gent compromesa. No podem perdre la fe en el país. No és la fe, amic Benet, el que he perdut. És pensar que si pugui fer alguna cosa, és pensar que jo hi pugui fer alguna cosa. Mira a públic. Ves a la sabateria i compra't aquelles botes altes, em va dir la mare el dia que em van mobilitzar. De què ha servit? Era un 27 d'abril del 38. Jo tenia 17 anys. Benet s'allunya una mica. A l'estació de França ens van carregant un tren atrotinat que semblava un bestiar que portessin a l'escorxador. Mita'ls, els del biberó, ens deien, mentre ens compadien. I nosaltres cantàvem cançons de guerra fent-nos els homes. Vam trigar 12 hores a arribar a Sitges. Vam passar fred, gana, son. Trèiem el cul per la finestra per no fer-nos-ho sobre. I trobàvem a faltar les nostres mares, però clar, no ho podíem dir. Heroic, oi? Però això era la nostra guerra al principi. Sense ferits, sense morts. Però ja era una bona presa de pèl. Misèria. Misèria a l'estómac i misèria a la consciència. Vam tirar 5 trets i ja van considerar que estàvem preparats per enviar-nos al front de Balaguer. I cap allà. Allò era l'orinal del cel. No parava de ploure. Alcubeles amb expressió afectada. Estàvem tan cansats que ens van lligar una corda al cap perquè caminéssim mentre dormíem. I només el primer tenia els ulls oberts. I ens intercanviàvem a cada hora. El Benet se'l mira rígid. Un dia ens vam creuar amb uns veterans que tornaven de primera línia. Ja t'ho pots imaginar, esparracats, els ulls vidriosos, la mort enganxada al rostre. Cubeles de peu, està en primer terme de cara a públic. Benet, de perfil, una mica més enrere, mirant-lo seriós. Saps el que em va impactar, de debò? Es gira i mira Benet. Que ens miraven. A nosaltres, aquells cadallets mentre caminàvem, i cap ni un va tenir una sola paraula d'esma per donar-nos. Sabien que ens enviaven el merengue. Tu també hi has estat, oi? Benet assenteix. Cota 320, entre Balaguer i Camarasa. Nega amb el cap. Un escorxador. Quants adolescents van morir per intentar conquerir aquell maleït turonet pelat. Això sí, cada dia menjàvem més. Hi havia ranxo per 30 i ja només en quedàvem 12. Un dia ens van donar un esmorzar més substanciós del compte, ja m'entens? Mira a terra afectat. Al turonet hi havia una calma expectant. Ni els ocells piulaven. De cop, algú va cridar: "A l'atac! Visca la República!" I jo vaig començar a córrer, cap enlloc. Si havia pres alguna tàctica de combat, l'havia esborrat al moment. Tanca una mica els ulls, el rostre, un gest adolorit. Les bales bronzien com eixams d'abelles i els morters feien la seva feina. Gira el cap per mirar el Benet. Vaig veure un nano córrer amb el cap. Després, sense el cap, el seu cos decapitat va córrer uns metres més enllà fins a desplomar-se. Jo em vaig ajocar a la vora dels filats, perquè de la trinxera enemiga en sortien els altres a intentar rematar els nostres soldats ferits. Vaig pensar, ara et tocarà a tu. I de cop vaig sentir com un cop de mall a la cama dreta. No, no vaig sentir dolor. La cama em va quedar com adormida. Vaig rodolar perquè no m'atrevia ni a mirar-me a la cama fins que vaig ser a sota un marge. Allò blanc que sortia del meu pantaló era la tíbia, la meva tíbia, una bala explosiva. El Benet el mira solemne i abaixa la mirada. Amb aquestes que veig a dos figures dels nostres i els crido. Un era en Garcia, un xicot molt espavilat, i l'altre, no en sé el nom, però per sempre més serà el meu amic. Mira cap amunt, abocador. Jugant-s'hi la vida,
Em van arrossegar fins a la trinxera. En García em va donar una manta perquè em cobrís la cama i em va dir: ara venim, anem a buscar els sanitaris perquè t'ho mirin. Espera'ns. Mira absort a públic. No els he vist mai més. Però això és el que té la guerra, no? Misèries que perduren i grandeses que s'esvaneixen en un instant. El sanitari va venir, i tant que va venir. I amb un somriure em digué: xicot, la guerra ha acabat per tu. Somriu irònicament. I jo vaig pensar: no, no, la guerra ha acabat amb tu. I ara, amic Benet, digue'm, de què ens ha servit anar a la guerra? Per què tant de sacrifici absurd? De què ens ha servit? Jo encara no ho sé. Es gira per mirar-lo. Potser no ho sabrem mai. El Benet posa mig somriure. Però ara som aquí, Cubeles. I et diré una cosa. S'acosta una mica a Cubeles. El dia que les tropes franquistes van entrar a Sant Andreu, em vaig jurar a mi mateix que no reposaria en la lluita per recuperar la democràcia i la llibertat nacional d'aquest país. No em penso quedar de braços plegats. I què hi puc fer, jo? Tu vas estar a l'Escolania i vas estudiar. Jo, en canvi, amb prou feines he repartit carbó per sostenir el negoci familiar. Escolta'm. Escolta'm abans de dir-me que no. L'un al costat de l'altre. Al centre parroquial de Sant Andreu hi ha una gent que de tant en tant es reuneix per ballar gitanes. Tu no els hi donaries un cop de mà? Saps quantes operacions porto a la cama? Saps quantes me'n queden? Et rius de mi? Proposes a un coix que balli? No. Et proposo que facis ballar. Tu havies ballat a l'esbart amb el senyor Vial i tenies molta traça. Cubeles aixeca la crossa esquerra i se la mira. La deixa a terra i aixeca les dues alhora. Mira el Benet amb expressió decidida. Ballar per ballar? Amic Benet, jo no vull ballar per ballar. Ballar per ballar no m'interessa. Benet somriu. Llavors veig que m'has entès. Ballar per fer país. Si no podem parlar ni cantar en català, ballarem en català. A Sant Andreu, dius? Quin dia comencem? Es somriuen amb complicitat. El Benet li posa la mà a l'espatlla i tots dos marxen. Fosc, es reprodueix un vídeo amb fotografies. Foto en to sípia de Cubeles de petit vestit de mariner. Cubeles adolescent ballant un esbart a l'acte d'ajut català. Cubeles adult amb el compositor Rafael Ferrer i un home desconegut al Festival de la Canció Mediterrània. Manuel Cubeles amb la unitat mòbil de Ràdio Televisió Espanyola a Barcelona. Cubeles als primers estudis de Televisió Espanyola a Catalunya. Assaig. Enmig d'una desfilada d'oficials a cavall, Cubeles parla amb un d'ells. Al seu costat, un home amb moto amb el braçalet de premsa. Cubeles assegut a unes escales del carrer, amples i llargues. Està sol i amb rostre pensatiu. Té els genolls flexionats i recolza els colzes sobre ells. Du el nus de la corbata afluixat. Cubeles amb barret de copa plana i rodona amb ala curta. Té una cigarreta a la boca. Cubeles envoltat de dos amics, tots tres fumant. Cubeles de peu a un terrat mirant-se un dossier. Cubeles ancià amb un gran somriure introduint un sobre a una urna. Cubeles jove assegut a una cadira recolzat a la de davant. Està de perfil i aixeca un braç, dirigint. Sobreimprès, centenari de Manuel Cubeles. Fosc. Sobreimprès sobre fons blanc, el número 100 en vermell, Manuel Cubeles en negre. A l'escenari, un focus blau sobre el piano, focus càlid sobre un faristol. Un home i una dona amb mascaretes creuen l'escenari amb un paper a les mans. La dona es col·loca al faristol i cobreix els micròfons amb unes esponges. Du una brusa vermella i un pin amb una papallona groga. Sobreimprès, senyora Maria Àngels Blasco, directora general de Cultura Popular i Associacionisme Cultural, Departament de Cultura, Generalitat de Catalunya. Consellera de Cultura, benvolguts familiars de Manuel Cubeles, amics i amigues del món de la dansa. Aquest passat 25 de desembre de 2020 just feia 100 anys que naixia Manuel Cubeles. Avui, el govern de Catalunya, essent coneixedora del gran llegat que ens ha deixat a la societat catalana, vol retre-li homenatge, dedicant-li un any de commemoració que ens agradaria que arribés a molts punts de Catalunya. Manuel Cubeles ha estat, i és encara, molt present entre les entitats que en vau rebre el seu mestratge.
en algunes de vosaltres va deixar una empremta molt sòlida, tant que malgrat els anys i la distància, en certa manera podem dir que el seu esperit és viu entre nosaltres i ho serà en quan el mantinguem en el nostre record. És difícil descriure en poques paraules qui era, com era i què valorava, perquè en tot el que va fer hi posava un gran polsim d'amor per la terra, pel país, per les conviccions i desitjos de la millora social dels conciutadans i per les tradicions. La gent de la cultura popular som la terra on s'ha arrelat aquest país, ens deia. I és que, havent estat, com ell afirmava, tocat per la cultura, va dedicar la seva vida a la defensa dels valors de la catalanitat, a la llengua, així com va fer de la dansa i la música un vehicle de compromís amb el país. L'excel·lència marcava el seu voler fer i exigia fer les coses ben fetes. Recollim, doncs, el seu testimoni i que aquesta excel·lència perduri en el seu llegat. Entitats i institucions hem sumat esforços per programar tot un any que ens farà recordar i descobrir tantes facetes del mestre i que ens permetrà poder també parlar de la dansa tradicional i donar-li el valor que li correspon. I emmarcat dins del pla d'impuls de la dansa que tot just acabem de presentar, mirarem d'enfortir i d'avançar en aquest camí de l'excel·lència que ell va marcar. Vull agrair a tots els que heu treballat en la preparació d'aquest any i encoratjar tothom que ens estigui sentint a participar d'alguna de les activitats que us proposem amb la intenció d'homenatjar en aquell qui va donar part de la seva vida a estimar les tradicions i a encomanar l'amor per aquestes. Que tinguem, doncs, un molt bon any. Tot seguit passo la paraula a Josep García, en el comissari d'aquest any. Recull el paper i treu les esponges dels micròfons. Josep García avança cap al faristol i col·loca unes noves esponges. Du jersei marró amb un pin blanc de llibertat presos polítics sota una ratlla vermella. Sobre imprès, senyor Josep García, comissari de l'any Manuel Cubeles. Bona tarda a tothom. Des de la comissió organitzadora de l'any Manuel Cubeles hem procurat que, homenatjant, a més d'homenatjar a la persona i a l'obra de Manuel Cubeles, els diversos actes i commemoracions que se'n derivin recullin dos aspectes importants que creiem que li aporten un valor afegit i segurament no hi donen encara més sentit. Per una banda, que ens convidin a la reflexió i al coneixement sobre el passat, el present i el futur de la dansa catalana d'arrel tradicional. I per altra banda, que contribueixin a fer-la més visible a la nostra societat d'avui, que és tot un repte. Cal dir, evidentment, que la programació d'aquest any Manuel Cubeles és una programació oberta i flexible. Per la pròpia naturalesa d'una commemoració d'aquestes característiques, però accentuat per les circumstàncies sanitàries i socials del moment. En primer terme, us proposem un nucli d'actes i actuacions organitzats des de la pròpia comissió organitzadora de l'any Manuel Cubeles, alguns d'ells amb el suport d'altres entitats, com l'Agrupament d'Esbarts d'Ensaires de Catalunya o Músics per la Cobla. El primer dels actes que hem organitzat des de la comissió és aquest acte d'obertura conduït i dirigit per en Jordi Lara, que estem celebrant ara mateix. Aquesta mateixa setmana s'ha habilitat des del mateix Departament de Cultura l'espai web anymanuelcubeles.cat, on a més de textos que expliquen i il·lustren àmpliament la seva vida i la seva obra, hi podem trobar vídeos, hi podem trobar fotografies, hi podem trobar propostes artístiques d'esbarts que han creat expressament en aquest any Manuel Cubeles i, evidentment, l'agenda de tots els actes programats, a més de les adhesions de les diferents entitats i institucions. Us convidem, doncs, a participar d'aquesta web. Tots els que ho coneixíem sabíem de la importància que Cubeles donava a la música per la seva obra i, per tant, ens va semblar que editar un àlbum musical era gairebé obligat en aquest centenari. Està enregistrat ja i es presentarà el proper 7 d'abril a la sala d'assaig de l'Orfeó Català al Palau de la Música. Són dos CDs que ha gravat la Cobla de Cambra de Catalunya, dirigit per Jesús Ventura. Un a dues cobles, 10 peces a dues cobles del període de l'Esbart Verdaguer, i el segon CD, 13 peces a una cobla del període de l'Esbart Verdaguer i Sarrià. Per tant, ens anem dels anys 40 als 60.
Una altra manera d'acostar Cubeles a l'actualitat ens semblava que era quina va ser l'aportació de Cubeles a la dansa catalana, la seva gran aportació, tant des del punt de vista musical com tècnic com de gestualitat, i per això hem organitzat, juntament amb l'Agrupament d'Esbarts d'Ensaires de Catalunya i l'Espona de Rubí, una formació per a directors, mestres de dansa, monitors i balladors d'esbarts, que de moment hem posposat, la teníem programada per aquest febrer, i en funció de com evolucioni la pandèmia la farem a la primavera o a la tardor. Per tant, la data queda oberta. Cubeles no només va ser un personatge de dansa, tot i que, evidentment, la seva obra es coneix sobretot per la dansa tradicional. Cubeles és un personatge polièdric, al llarg de la seva trajectòria participa en molts embats. I per això creiem que editar una miscel·lània de textos diversos, on no només parli del Cubeles de la dansa, sinó que també parli del Cubeles de la ràdio, de la televisió, el Cubeles de l'ADB, del teatre medieval, de les dotacions d'art Castellblanc, etc. Per tant, ens semblava que editar aquesta miscel·lània també era una manera d'acostar l'autèntica dimensió del personatge. I acabarem doncs, amb un acte de cloenda. A la vegada, però, no podia ser d'altra manera, comptarem amb un seguit d'actes i actuacions fruit de la col·laboració amb altres agents del país. Les Dansa, a les Preses, a finals d'agost, la Fira Mediterrània de Manresa, a mitjans d'octubre, el Dansano, el Pallars Sobirà, a finals de juliol, inicis d'agost, el Festival amb So de Cobla de Palamós, a començaments d'agost, la Festa d'en Tocassons de Taradell, el 25 d'agost, el Memorial Joaquim Serra, el mes de novembre, així com programacions de peces seves a concerts diversos que es celebraran al llarg de l'any, com per exemple els Amics dels Concerts de l'Agrupació Cultural i Folklòrica de Barcelona. Una llista, sens dubte, que s'anirà ampliant. Tot i les dificultats del moment, estem treballant doncs, perquè el món de la dansa, i en particular el món dels esbarts, s'impliqui en aquest any Cubeles, però també altres institucions que allí va tenir relació, com el mateix Orfeó Català, l'Abadia de Montserrat o Ràdio 4, per citar-ne algunes. A data d'avui, també ens fa molta il·lusió poder dir que hi ha tres esbarts que presentaran propostes artístiques singulars aquest any basades en la seva obra, l'Esbart d'Ensaire de Rubí, l'Esbart Sant Martí de Barcelona i l'Esbart Marboleny de les Preses. Així com també moltíssims esbarts han anunciat ja la seva adhesió organitzant actes i col·laborant en aquest centenari, l'Esbart Català de Dansaires, l'Esbart Manresà, el Sant Martí, el Sant Genís de Taradell, el Maragall, el Santa Tecla, la Ciutat Comtal, el Marboleny, Joaquim Ruïra, l'Esbart Sarrià, l'Agrupació d'Esbarts de les Comarques Gironines, l'Agrupament d'Esbarts Dansaires. Manuel Cubeles va ser un personatge, ho en dèiem abans, polièdric, que al llarg de la seva vida va participar en molts àmbits de la cultura. Ell es definia com a integrant d'aquella legió del silenci, que es referia a aquella generació de joves que van viure la guerra i la postguerra, aquells que Benet va dir que eren víctimes de l'intent de genocidi cultural franquista a Catalunya. Cubeles és un dels noms imprescindibles de la història de la dansa tradicional a Catalunya, com ho són Aureli Campmany, Joan Rigall, Joan Vial, Salvador Melo i Albert Sans, que avui tenim el goig que ens acompanya en tots nosaltres. I modestament creiem que difícilment podrem traçar un futur de la dansa catalana d'arreu tradicional amb unes bases prou sòlides sense conèixer i compartir l'aportació que tots ells han fet a la nostra dansa tradicional. Des de la comissió organitzadora, de la que formo part, amb Pilar López, Pere Baltà, Joana Vila, Marta Mercader i Roger Casalprim, volem donar les gràcies al Departament de Cultura i en particular a la Direcció General de Cultura Popular per aquest any Manuel Cubeles. Finalment, constatar que aquesta commemoració ens obre una porta privilegiada per la difusió del llegat de Manuel Cubeles, esdevenint també un punt de partida i un impuls imprescindible per continuar aprofundint en els propers anys en l'estudi i divulgació de la seva obra. Moltes gràcies. Recull el paper i marxa amb la senyora Maria Àngels Blasco. Pels laterals de l'escenari entren els dansaires. Van vestits amb una jupa blanca amb botons ornamentals de color groc, vermell i blau. Sota la jupa, camisa blanca. Duen faixa i saragüells vermells curts. La disposició inicial seran dues fileres paral·leles i tres integrants fora d'elles, creant els punts d'un triangle equilàter, un enmig de les dues fileres al capdavant i dos a cada costat exterior de les fileres al fons.
Sobreimprès, Esbart Marboleny de les Preses, La moixeganga de Sitges, fragment de Manuel Cubeles. Tots els dansaires, excepte el del mig, es desplacen a l'esquerra, es posen de puntetes i tornen a la posició inicial. Desfan la formació. Tres dansaires pugen les espatlles d'altres tres. La resta crea un cercle al seu voltant, quatre per davant i quatre per darrere. Els de darrere alcen bastons. Al davant, els dos del centre s'agenollen. Els dels extrems s'inclinen cap endavant, amb un braç amunt i l'altre avall. Els que estan sobre les espatlles posen els braços en creu. I un tema. Queden immòbils. Els que estaven sobre les espatlles baixen i van cap a prosceni que van els dits del cercle. Tots comporten la formació inicial. Les fileres fan una passa cap a l'interior, es posen de puntetes i tornen. El d'enmig es posa de puntetes sense moure's. Repeteixen l'anada i tornada dos cops. Desfan la formació. El d'enmig puja a les espatlles d'un company i posa els braços en creu. La resta els envolta en un semicercle. S'agenollen i es col·loquen en posició de rest, amb les mans a terra i el cap entre els braços. Posen els bastons al capdavant, com si fos una ofrena, llum tènua i focus sobre el castell. Queden immòbils. El semicercle s'alça amb els bastons en l'aire. Desfan el pilar i es col·loquen en formació inicial. Les fileres fan una passa cap a l'interior, es posen de puntetes i tornen. El d'enmig es posa de puntetes sense moure's. Repeteixen l'anada i tornada dos cops. Desfan la formació. A cada lateral s'alcen dos pilars de dos dansaires. Al mig, tres dansaires generen la base perquè una quarta pugui seure sobre les espatlles del que està de peu. Sobre les seves cames flexionades s'estirarà el dansaire d'enmig. Per darrere aquesta formació s'alça un pilar amb els braços en creu i un bastó a cada mà. Llum tènua lateral. Mantenen la formació. D'esquerra a dreta, dos pilars amb bastons alçats, torre al mig amb el dansaire estirat, un pilar per darrere amb els braços en creu, dos pilars més a la dreta amb bastons alçats. Es mantenen immòbils i solemnes. Fosc. S'il·lumina l'escenari. Al mig, tres cadires en semicercle encarades a públic. Entren tres homes grans acompanyats per Jordi Lara i la Gina Cubeles, tots amb mascareta. Sobreimprès, recordant l'home, amb mossèn Lluís Bonet, Albert Sanz i Pere Baltà. Els convidats seuen. A l'esquerra, Pere Baltà. Al mig, mossèn Lluís Bonet. A la dreta, Albert Sanz. Avui tenim el goig. Sobreimprès, Jordi Lara, director de l'acte inaugural. Tenim el goig de poder fer memòria amb un testimoni, amb uns testimonis directes. No? Gent que va conèixer, que va estimar, que va treballar amb en Manel. I aquí els hem demanat que ens expliquin, segurament ens podrien explicar moltes coses, però que ens expliquin una anècdota, un dia, una tarda, un matí, alguna experiència viscuda. Ens acompanya en Pere Baltà, ens acompanya mossèn Lluís Bonet i ens acompanya l'Albert Sanz. Mossèn Lluís Bonet. Jordi Lara és darrere l'Albert Sanz. Vostè mateix, expliqui'ns alguna d'aquestes coses que de vegades ha explicat vostè a propòsit d'en Manel. La Gina és al seu darrere. El Manel no el vaig conèixer com l'Albert Sanz, que ell el coneix ja molts anys, jo, ja, quan es va prometre amb la meva germana. Però, mira, l'anècdota bonica, ell vivia molt al Nadal. I el Nadal, a casa, ell també era viscut. Ell va néixer el dia de Nadal, precisament. I llavors, a taula, ell, que sempre era, ja el coneixeu, ben entusiasta, va venir el moment de brindar i
agafava la copa i deia per la vida, per la vida. I això és la meva anècdota. I ell és un home de la vida. I moltes gràcies, Manel. Estem molt contents d'aquest homenatge. Ja està. Per la vida. Pere. Bé, vaig viure moltes anècdotes amb en Manel, però per reflectir-ne una va ser el moment en què jo, ja que havia participat en moltes coses d'aquella resistència cultural, vaig tenir la decisió de publicar un llibre que es va dir L'altra resistència, del qual el primer capítol el vaig dedicar a Manuel Cubeles, i ell em va portar el concepte de la generació del silenci. I penso que d'allò no en parlava gaire, però en aquella primera vegada ho va plantejar i em va semblar que havia de ser el leitmotiv que havia d'explicar aquells 40 personatges, entre els quals hi havia l'Albert Sans, que està aquí present, que reflectien una lluita feta per Catalunya i per la cultura des de la diversitat de l'associacionisme cultural. Va ser molt important en Manel, perquè durant els anys en què jo vaig dirigir el Servei de Promoció Cultural vaig tenir per assessor, i va ser l'home que em va comunicar amb tot aquell món que ja havia fet la Guerra Civil i que ens aportava a la generació dels que havíem nascut immediatament després tot aquell raig, aquell doll d'informació que ens permetia ser conscients de que formàvem part d'una lluita que tard o d'hora havia d'obtenir la victòria. Gràcies, Pere. Amb l'Albert tenien llargues xerrades, oi? Quan et feia trucades, no? M'ha trucat el senyor Cubeles, em deies. Sí, sí. He estat molta estona. Molta. Molta. No, a veure, la coneixença amb el senyor Cubeles va ser, jo tenia 12 anys i les Barbes de Guevara venia a ballar a Rubí i jo vaig quedar meravellat perquè jo ballava a les Barbes de Rubí i em va semblar que aquell esbart era una cosa més que el que nosaltres fèiem. I com que jo sóc inquiet, de seguida vaig intentar de col·laborar en certa manera amb el Verdaguer i precisament amb el senyor Cubeles em va de la mà i en certa manera ens va ajudar. Però, esclar, l'amistat es va anar fent gran perquè, esclar, no ens en vam de compte i ens trucàvem cada dia. Però cada dia, cada dia. I, bueno, què passa quan truques cada dia amb una persona? Que no te'n dones compte? Primer parlàvem de la dansa, evidentment, però no te'n dones compte que després comences a parlar de la família, després de la política, després d'això, després d'allò. I es va termant una amistat tan forta que el dia que no em trucava, jo trobava a faltar, havia de trucar jo. Esclar, es van apagar una època que jo tenia la meva mare molt malalta i estava a casa. Ja m'havia jubilat i estava a casa. I ell tenia ganes de parlar. I com que jo també, ens vam dir molt. I esclar, va passar això, una amistat llarga pel qual jo vaig aprendre moltíssim d'ell, em va ensenyar moltíssimes coses, petits detalls, i coses que encara recordo ara, i quan algú em pregunta, jo encara aquelles coses les faig servir. Dic, això és així, perquè això ho va muntar el senyor Cubeles. Respecte-ho, sisplau, per favor. Jo sóc una mica dur, però és que quan em pregunten coses i veig que no les fan bé, per respecte a en Cubeles, i jo ho apoyo. Va passar aquesta amistat que ja va arribar a un punt que jo el trobava a faltar. I, és clar, la vida té un final, com tot. Però abans d'això, jo em vaig dar compte que me l'estimava. I estic molt content d'haver-me l'estimat, perquè hi ha les persones que m'ensenyen, les persones que m'aprecien i em diuen, no vagis per aquí, vés per allà, que això et dirà més bé. I creus, perquè ells tenen el valor de saber-ho i tenen la intel·ligència d'haver-ho fet, i això és el que s'ha de respectar. La vida, la lluita, el fer-se estimar, la Gina, que és la seva filla, què hi pot afegir? La Gina intenta encendre el micròfon.
Se'l du al davant de la mascareta. Parla. Mira a públic, al fons. Torna a encendre el micròfon. Ara. Què podria afegir? La curiositat constant. El no deixar de fixar-se a la cultura popular, la cultura en general, són moltes coses, moltes branques. I una de les coses que ens va ensenyar és que aquestes branques s'han de parlar i s'han de relacionar. Així creixem. És una de les coses importants que també ens va deixar en Cubeles, que no parava Albert, no parava. Doncs bé, la branca que creix i que relaciona. Jo recordo una vegada recordo que em va dir, i és una cosa que no m'ho va dir a mi només, ho deia sovint a molta gent, oi? Que deia que ell era dues vegades heroi, no? Que era cristià i català, no? I això, aquesta militància en una fe determinada o en unes fes determinades, ell la va trobar reflectida en uns versos del seu estimat Josep Maria de Sagarra, que ell citava sovint, el poema de Montserrat. Si no el recordeu, en Valentí Maimons ho recorda tot seguit. Jo crec en tot el pes del meu país, irreductiblement, sense reserva, i n'accepto el que inflama i el que enerva i el seu indret precís dins el gran univers bellugadís. I no me'l guaito amb parracs o amb seda sobre coixins de púrpura o de fems, estirat com un tros de carn ben freda que es disputen els gossos del temps, sinó com forma viva que mals passos o carretades d'or, jugant amb molta astúcia o molta sort, podran tallar-li fins al cap i als braços, però no podran mai fondre-li el cor. Crec en la meva barrejada terra i en tot el seu passat respós i fi i en tot el seu present que em fa patir. I aquesta fe és el meu cavall de guerra en la batalla del destí. Ha recitat al lateral dret, darrere un petit balcó arran d'escenari. Els convidats el miren quiets i solemnes. Lentament, el Valentí Maimó marxa darrere la cortina. Fosc. Focus blau sobre el piano. Asseguda al tamboret, la Gemma Humet. Col·loca la partitura i ajusta el micròfon. Sobreimprès, Gemma Humet. Quin mal hi ha de peles mestres. La Gemma Humet va vestida de negre. Es posa còmoda i col·loca les mans sobre les tecles del piano, sense tocar-les. Al passar per l'horta collia una rosa. Era una poncella desclosa la nit. Me n'he anat a missa sense ni recordar-me que dugués la rosa damunt del meu pit. Que dugués la rosa damunt del meu pit. Quin mal hi ha, quin mal hi ha. Una rosa no és més que una rosa. He trobat a ella a l'eixida a l'església. M'ha dat el bon dia que jo li he tornat. Quina rosa portes més fresca i gemada? Si me la donessis em fora ben grat. Si me la donessis em fora ben grat. Quin mal hi ha, quin mal hi ha. Una rosa no és més.
pregar. I ara les veïnes no sé què murmuren, ni per què somriuen al veure'm passar, ni per què somriuen al veure'm passar. Com que l'hort de casa de roses no em falten, jo li sóc donada sense fer-me pregar. I ara les veïnes no sé què murmuren, ni per què somriuen al veure'm passar, ni per què somriuen al veure'm passar. Quin mal hi ha, quin mal hi ha, una rosa que un jove ens demana. Quin mal hi ha, quin mal hi ha, jo no entenc per què li hem de negar. Quin mal hi ha, quin mal hi ha, jo no entenc per què li hem de negar. Quin mal hi ha, quin mal hi ha, jo no entenc per què li hem de negar. Lentament fosc. Sobreimprès sobre fons blanc, el número 100 en vermell, Manuel Cubeles en negre. Sobreimprès, Cubeles a la ràdio i a la televisió en català, amb Josep Maria Dellbardier i Ferran González Monge. El seu interès per la ràdio va començar als anys, a meitat dels anys 30, 34, 35 o així. Ell tenia 14 anys només. I llavors a la ciutat de Barcelona hi havia dues emissores, la de Gana, Ràdio Barcelona, J1, i J15, que era Ràdio Associació de Catalunya. I va tenir l'oportunitat d'anar a visitar com a oient, perquè li agrada escoltar la ràdio, com a oient un dia el conviden a anar a Ràdio Associació de Catalunya, que està a punt d'actuar l'orquestra, totes les emissores, bueno, totes en aquest cas dues, però les de tot el món tenien la seva orquestra, el seu quartet, segons les possibilitats tenien músics amb més o menys formació gran o petita. L'orquestra de Ràdio Associació estava a punt de començar a fer un programa, de començar-lo, i ell va anar a visitar-lo, entra allí, seu, entra al públic i veu que s'estan preparant, un senyor que gesticula molt, i pregunta què fa aquest senyor. I se li acosta un dels músics i li diu, és el director de l'orquestra, és Joaquim Serra. I el que li diu això és Rafael Ferrer. Foto de Manuel Cubeles a la gravació de La Tirotitaina, per la pel·lícula Érase una vez, del 1950. Ell era d'una militància absoluta. La seva catalanitat i la seva confessionalitat, el seu catolicisme, el seu apostolat anaven junts. I és l'abat Escarré el que l'insta que s'introdueixi en els mitjans de comunicació i s'introdueix a Ràdio Nacional a través dels dos músics que tu has dit, però a més del pare Martínez Roura, el que era fill del compositor de Sarsueles Catalanes, que ell entra amb aquesta missió íntima, a part de que li agradés molt. Ell ha de catalanitzar en aquell moment i ha de cristianitzar d'alguna manera. Clar, ell es troba amb un règim nacional catolicista, per tant, no té gaires problemes per fer la cosa catòlica, però sí, en canvi, lo d'un possibilisme catalanista, no? I és quan va posant el paraula i pensament i va fer les seves coses. Pel que fa a la ràdio, jo destacaria de la molta feina que va arribar a fer, sobretot com a creador de programes, com a guionista, que per cert, tots els guions d'ells són molt, molt, molt elaborats, molt minuciosos, amb tot el detall de no solament dels continguts, sinó també dels detalls d'acompanyament de les músiques, de les veus possibles trobades dels protagonistes, etc etc. Destacaria que l'any 1969, a Jordi Arandes, llavors director de Ràdio Nacional, li encarrega a Manuel Cubeles que faci el primer programa de continguts en català per Ràdio Nacional. I és quan engega el programa Paraula i Pensament, que surt per l'emissora potent, per la dels 250 kW i que se sent d'Europa. Foto de Manuel Cubeles acariciant un cavall amb un actor vestit oficial a sobre. Per lo que fa a televisió, hi ha un factor fonamental, que ell és l'home del teatre català. I ho dic en castellà perquè el títol i la presentació eren en castellà fins l'any 73, uns petits mesos abans de que acabés el programa, que llavors algú ja li va posar a Teatre Català. No? Però és el que fa que per primera vegada Televisió Espanyola l'any 64 faci teatre en català. I allò és el començament d'una història extraordinària. Foto de Manuel Cubeles darrere d'una càmera de televisió.
televisió envoltat per la nit. Foto de Manuel Cubeles amb un altre home repassant papers a una graderia. Sobreimprès sobre fons blanc, el número 100 en vermell, Manuel Cubeles en negre. Fosc a l'escenari. Sobreimprès, el secret d'una dansa. Un home amb ulleres toca el piano seguint una partitura. Porta camisa i tirant. Focus lateral sobre ell. Pel lateral dret entra Cubeles caminant amb bastó. Cubeles s'acosta al piano. Es col·loca davant del piano. El ball Cerdà. Algun dia el farem, amic Quimet. No t'havia sentit. És que d'ençà que vaig sense crosses, que ja no em senten arribar. No sé si és bo o és dolent. Sí. El que no és bo és dormir poc. Fas mala cara. Ai. Em comences a conèixer, amic Serra. És per l'assaig d'ahir, oi? No va anar bé. Però de vegades els dansaires hi arriben cansats a l'assaig. Mm. És normal. Treballen tot el dia i a la nit estan desfets. Cubeles nega amb el cap. Aquesta canalla són uns herois. No són pas ells els que em preocupen. El Quim Serra segueix assegut al tamboret. És el Palau, oi? El Palau? Quan vaig estrenar les variacions per piano i orquestra abans de la guerra, jo tenia 24 anys. El meu pare li caia la bava, esclar. El joven músico empordanès Joaquín Serra presenta su obra, deia el diari. Somriu orgullós. Jo també estava nerviós, però no per si la meva música agradava o no agradava, perquè la música ja estava feta, m'entens? I a mi m'agradava i ja en tenia ben bé prou. Saps per què no vaig dormir aquella nit? Mira a Cubeles. Perquè la meva música sonaria al Palau. Palau de la música catalana. Com pesa el nom, oi? Alça la barbeta. Saps que tenim totes les localitats venudes? Ai, quina por! No te'n riguis. Això que tenim entre mans és molt més que quatre danses de pagès. La gent ha entès que ens hi juguem alguna cosa més. El Quim s'aixeca. La presentació de l'Esbart Verdaguer és una declaració. La declaració que aquest país encara creu en ell mateix. Manuel, sortirà bé. Mm. Ha de sortir bé. O no recordes els versos del Segarra aquella nit al Palau? Mira a públic. Ens podran tallar fins al cap i als braços, però mai ens podran fondre el cor. No és la por el que m'ha tret la son aquesta nit. El Quim s'asseu. És una altra cosa. El vestuari. Tampoc. El Cubeles mira el Quim, que fa gest pensatiu. I doncs? La gala de Campdavant. El Quim s'aixeca sorprès. Però si és preciosa. Sí, però hi falta un no sé què, que no sé què és. A veure, jo la vaig treballar tal com tu em vas dir, oi? Amb una instrumentació diferent a cada tirada, segons el sentit de la dansa. O amb els fiscorns. Sí. Això és rodó, Quimet. I llavors, falta, no sé, què et diria? Hi falta... Mira a terra, pensatiu. Solemnitat. Solemnitat. Al principi, quan entra el galejador, l'amo del tros... Ja has fixat? El Quim mira la partitura. Totes les danses es ballen amb el mateix posat, amb el mateix ritme, com si totes parlessin del mateix, i no pot ser. Cada dansa explica una cosa diferent. La música i la dansa han de ser una sola cosa. Al principi de la gala de Campdavànol hi falta aquesta solemnitat, com... No sé, com... Mira a terra, pensatiu. Com t'ho diria? És com una crida a una dansa que significa la subergaria del galejador, el senyor feudal, que passeja totes les noies. M'entens? Ja. Yeah. A veure, Quimet, da capo. El Quim es prepara per tocar. Ah,
tardando al principi de cada tirada. Ja ho tenim. El Quim apunta en llapis alguna cosa a la partitura. El Cubeles el mira per sobre del piano. Es prepara per tocar. Sobreimprès, Esbart Madurell de les Preses, la gala de Camp de Nàbul, de Manuel Cubeles. Entren en escena les dues parelles de l'Esbart amb vestits folclòrics tradicionals. Pel costat del piano entra el capdanser. El capdanser porta a la mà esquerra un almorratge amb cintes de color. Va vestit de gala, de negre, amb camisa blanca i porta barret de copa. Les parelles entren en fila. S'agafen les mans a l'alçada de les espatlles. Les balladores sostenen amb la mà dreta un plec de la faldilla. El capdanser es col·loca al mig de l'escenari. Les parelles al lateral dret mirant-lo. Les balladores es col·loquen a la dreta dels balladors i els miren. Fan una petita reverència. Els balladors les lliuren al capdanser. Alcen les mans amb els colzes flexionats i ballen els tres agafats per les mans. Al mig hi ha la balladora amb mantellina blanca de blonda. A la seva dreta la balladora amb mantellina de tela beix i a l'esquerra el capdanser. El capdanser alça l'almorratge amb la mà dreta. Amb la balladora central com eix, fan voltes en el sentit contrari a les agulles del rellotge. El capdanser fa passos de sardana. Es col·loquen davant les parelles, d'esquenes a ells. El capdanser deixa anar la mà de la balladora i es posa al davant de les dues. Elles fan una reverència. La balladora amb mantellina blanca balla amb la seva parella i el capdanser. L'altra parella balla per separat. La balladora amb mantellina blanca balla al centre, la resta la mira. El capdanser balla amb ella. Ballen separats l'un davant de l'altre. Es van acostant. S'agafen la mà. Tots dos miren a la dreta. La balladora agafa un plec de la faldilla amb la mà dreta. El capdanser alça l'almorratge. El capdanser lliura la balladora a la seva parella. S'agafen les mans i ella fa una reverència. Les parelles ballen juntes. Caminant amb passes de ball en fila, recorren l'espai com un cercle. El capdanser va l'últim. Les parelles es miren els ulls mentre caminen fent moviments envoltants amb les cames. El capdanser marxa. Arriben al capdavant de l'escenari. Les balladores es giren cap a la seva parella i donen l'esquena al públic. Fan una reverència. Els balladors donen una volta a les seves parelles. Les balladores van cap a l'esquerra i els balladors cap a la dreta. Fan passes de ball separats. Els homes fan passes de ball simètriques. Les balladores s'acosten a ells pel capdavant de l'escenari. Els balladors van ballant cap a la part esquerra de l'escenari, elles cap a la dreta. Tornen amb la seva parella, les balladores al davant i ells al darrere, tots al centre de l'escenari. Les balladores donen l'esquena al públic i fan una reverència. La balladora amb mantellina de tela intercanvia posició amb la seva parella. Cadascú amb la seva parella fan passes de sardana. Les parelles es junten i ballen en cercle agafant-se per les espatlles. Les fan en cercle i tornen cadascú amb la seva parella. Les parelles es junten i ballen en cercle agafant-se per les espatlles. Tots molt junts alcen a una balladora. Fosc. Sobreimprès sobre fons blanc, el número 100 en vermell, Manuel Cubeles en negre. Sobreimprès, el llegat coreogràfic de Cubeles, amb Pilar López Arcos i Josep García. Manuel Cubeles, abans ho hem dit, que va donava molta importància a la música i de tots els músics instrumentadors que va treballar, jo penso que ell tenia una veneració especial i és amb qui més hi va col·laborar, que era amb Joaquim Serra. I ell, de fet, va ser qui va treure aquella frase de la difícil senzillesa, que la música de Joaquim Serra era la difícil senzillesa. Parlava que era el Mozart de la cobla, ell sempre deia, no? Jo penso que amb dansa, Manuel Cubeles també és aquesta dificilíssima senzillesa, perquè és molt difícil a vegades respondre a les exigències tant musicals com
com de gest que ens demanava l'Espunyolet, no? Per exemple, els tres tipus de ball pla, l'Espunyolet, amb el lliscat, amb els retinguts, i penso que, que aquesta difícil senzillesa que ell va dir de Joaquim Serra la podríem aplicar perfectament a l'obra de Manel Cubeles, no? Sí, lligant amb això, també recordar aquelles comparatives que feia ell, no? Que la dansa catalana per ell era línia i llum gaudinianes, eh? Amb aquesta transparència, amb aquesta claror. Aquelles simetries que tot es veia a partir del natural. Centre. I després també ho comparava molt amb l'art romànic, la volta romànica, i amb l'enforisme mediterrani, amb els braços de les noies, sobretot quan agafen les faldilles, el joc de cintura mediterrani, el joc de l'àmfora. Sí, això. I tot va lligat amb això que deies, no?, de la difícil senzillesa. Recordo que sempre ens feia la comparació de que la dansa tradicional era com un bosc, el clàssic era com un jardí, i la dansa contemporània ell deia que era una plaça dura, no? Era la seva imatge. Estem parlant d'una persona de 80-90 anys, però era molt actual en segons quines coses. Una persona que s'interessava i segurament estaria al capdavant amb les noves tecnologies. Segur que utilitzaria el que tenim ara per fer noves coses, per innovar, per estar al dia, per posar-ho tot en valor, no?, d'una nova manera. Amb això, jo crec que seria una persona que hi treballaria, en aquest sentit. Sobreimprès sobre fons blanc, el número 100 en vermell, Manuel Cubeles en negre. Fosc. Escena, llum tènua sobre una cadira. Focus sobre el centre de l'escenari, que roman buit. Lentament entra Cubeles per la dreta, caminant amb el bastó. Es col·loca sota el focus. Es queda dret, amb les dues mans sobre el puny del bastó. Mira al públic somrient. De tant que heu parlat de mi, jo ja he sopat. Massa n'heu parlat. Bé, en Cubeles se n'incolomen unes quantes de bones i de no tan bones. Però us diré una cosa. En totes les coses que em van més o menys deixar fer, cada persona comptava. Des de la senyora que cosia els botons del vestuari fins a aquell senyor que va encendre aquells tres únics llums de carbur sota els quals van ballar per primer cop amb les Bàrbara d'Aguer aquell abril del 38. Del 48. Mira a terra, emocionat. I sí, sí, sí. A tot això, us puc dir que a la tele en fèiem moltes de coses i ens arremangàvem pel que fes falta. Hi havia la Margarida Llopart, la maquilladora, hi havia en Jaume Piques, hi havia la Mercè Vilaret, la realitzadora, i a la ràdio fèiem tot el que podíem i no sempre guanyàvem, però d'intentar-ho ho intentàvem. Tota aquesta gent seran amics meus per sempre. Deixeu-me dir quatre noms. El Josep Benet, el Joaquim Serra, Josep Mainà, l'Alexandre Cirici, l'Alexandre Galí, el Jordi Arandes, el Joan Oliver, la Maria Matilde Almendros, el Josep Trueta, el Rafael Ferrer, el Francesc d'Assís Vidal i Barraquer, l'Abat Escarrer i el doctor Narcís Jubany. I us puc dir, perquè jo hi era, que van fer tot el que van poder. Tot el que van poder. Quina generositat. Somriu melangiós. Però bé, deixem la nostàlgia del passat perquè ara tenim gent molt preparada i que en saben molt més que nosaltres. Però nosaltres, els veterans, per conveniències polítiques,
Els hem traït. Els hem fet avorrir la història, la memòria històrica. I la memòria històrica els hauria revelat una cosa essencial, indiscutible, que la cultura tradicional per a la salvació del nostre país és i ha sigut fonamental. Obre una mica els braços i els torna al bastó. Si em dieu que sóc un abrandat, jo us diré que un esperit que no crema no és esperit. Si em dieu que sóc un foll, us diré que la meva follia ha fet que no caigués a la mandra. Perquè tinc una flaca palmita, d'acord? Però els catalans, sort n'hem tingut dels mites que ens hem creat. Al capdavall, jo vaig néixer un dia de Nadal, em van batejar a l'església de Betlem i em van posar de nom Manuel. O sigui que sempre, sempre, sempre he viscut amb l'esperança de la bona nova, amb el determini que cada dia sigui un altre Nadal. Surt de sota el focus i s'acosta lentament a la cadira. L'agafa amb la mà esquerra. La deixa just darrere del focus d'esquenes a públic. S'hi asseu. El focus central s'apaga. S'encenen focus que projecten llum lateral cap a la dreta. Del lateral dret surt en Valentí Maimó amb una tenora. Sobreimprès, Valentí Maimó, el poema de Nadal, fragment de Josep Maria de Sagarra. En quin llavi de dona seria? En quin lloc de muntanya o del pla? Aquesta tonada floria. Quina fou la primera que es trobà la blanca melodia com una oreneta caçada amb la mà sense escarperia? Quina dona del meu país, amb un aire amorós i enyoradís, vestida de sarja i esclop i amb una veu molt clara, va cantar per primer cop la cançó del noi de la mare. Jo em penso que era de feixes foranes, d'aquelles que van dur l'arada al puny, avesades a sentir les campanes una mica de lluny. Avesades a sentir el cop que pega la destral que es musa el fil i el cucull llaminer que gemega la segona quinzena d'abril. Una planta de bona figura i una cabellera sense desgavell i a la pell de la galta la pintura del préssec novell. A tres passades de verd de fageda li mantenien un to d'aigua als ulls. Per les coses dels altres, muda i freda, gens envejosa dels graners corulls. I aquesta dona del meu país, sense cap esverament, va trencar el seu viure gris amb les estrelles d'un infantament i es va lliurar del pes i va tenir el seu fill sense cridar massa, com les ovelles, que no saben res d'aquest misteri tan estrany que els passa. I estava tan contenta amb el fill seu que per fer-lo somriure crida i malda i com si contemplés el fill de Déu se'l mirava adormit a la falda. I mentre que sospira violenta per la finestra guarnida de gel va entrar una mena de losa lluenta que deuria venir del fons del cel i la dona guaità com fugia la visió estranya de pressa i corrents i va sentir un gran rampell d'alegria que li cremà la blancor de les dents
i va sentir la llengua baladrera de flautes, de ferrets i cascavells com si tingués al pit una pomera amb totes les branques guarnides d'ocells. I del desig de música fent tria, perquè té ganes de dir la millor, tot volcant a l'infant que dormia, li deuria sortir aquesta cançó. Què li darem en el noi de la mare? Què li darem que li sàpiga bo? I mentre deia les dolces paraules, la cançó anava escampant-se pel món. Totes les dones amb fills a la falda, totes les dones la saben de cor. S'apaga el focus sobre Valentí. Mira cap enrere. Cubeles segueix assegut a la cadira d'esquenes a públic. Sobre imprès, Gemma Humet, el noi de la mare. Fosc. Sobre imprès, Manuel Cubeles en primera persona. Vídeo de Manuel Cubeles a l'any 2001 al jardí de casa seva. Seu a un banc situat davant una filera d'arbres frondosos i manipula una branqueta verda. Cal tenir humilitat. Cal deixar de ser dilatant i ser valent en crear. La dansa no és repetir el que ballaven els nostres avis. És el mateix donar-li la vida d'acord amb la percepció nostra. Entusiasmar la gent. Imatges de Cubeles treballant al seu despatx. Escriu alguna cosa a un paper.
Endreça un munt de papers que té al costat i es guarda a un arxivador. No cal pensar en el passat. Cal tenir en compte el passat perquè en el present construir el futur. La càmera s'allunya mentre Cubeles segueix escrivint al seu despatx. Està assegut a una gran taula de fusta i envoltat de llibres. Al costat de l'escriptori hi ha un televisor. La porta del despatx es tanca. Sobreimprès sobre fons blanc, el número 100 en vermell, Manuel Cubeles en negre, fosc. L'escenari s'il·lumina. Cubeles segueix d'esquenes. Entren 7 dansaires de l'esbart malvoleny amb el vestit de la primera dansa. Duen mascareta. Fan una reverència a públic. Caminen cap enrere, col·locant-se davant del Cubeles. Entren 8 dansaires de l'esbart malvoleny amb el vestit de la primera dansa. Duen mascareta. Fan una reverència a públic. Caminen cap enrere, col·locant-se davant els seus companys i el Cubeles. Entren les parelles de la segona actuació de l'esbart marboleny, juntament amb el capdanser. Fan una reverència a públic. Caminen cap enrere, col·locant-se davant els seus companys i el Cubeles. Entra el Valentí Maimó. Fa una reverència a públic. Es col·loca al costat de l'última fila de l'esbart. Entra la Gemma Humet i fa una reverència. Es col·loca al costat del Valentí. Entra David Anguera, actor que ha interpretat a Benet i a Serra. Fa gest a Ramon Bombaí, que ha interpretat a Cubeles, perquè s'aixequi. Tots dos es dirigeixen a públic i fan reverències. Es situen al costat del piano. Tots miren a públic. L'escenari es va enfosquint lentament. Fosc. Es reprodueix un vídeo. Sobreimprès, honorable senyora Àngels Ponsa i Roca, consellera de Cultura de la Generalitat de Catalunya. Benvolguda directora general, amigues i amics del món dels esbarts i de l'associacionisme cultural, Manuel Cubeles i Soler, fundador de l'Esbart Verdaguer, de l'Esbart Sarrià, autèntic mestre i referent de la dansa catalana, coreògraf, ballarí i autèntic activista de la cultura popular. El testimoni de Manuel Cubeles és ben viu gràcies a les seves coreografies i a la tasca incansable de difusió de la dansa tradicional que va exercir fins a l'últim alè. Però tant o més important, Cubeles és molt present entre nosaltres per la seva defensa de l'excel·lència en relació a la dansa i als valors de catalanitat que va sostenir amb una passió gairebé vehement. El seu testimoni vital, que es pot resseguir gràcies a iniciatives excel·lents com el capítol que li va dedicar el cicle Veus de la Cultura Popular, enregistrat a la Garriga el juliol del 2015, resulta colpidor i ens interpel·la enormement. Jo crec en Catalunya, deia Cubeles, i tant s'hi creia, i ho va defensar amb fets i en uns moments de grans dificultats, com quan en ple franquisme, davant de la prohibició de parlar en català, va proposar als seus contemporanis de ballar en català. La seva trajectòria cal entendre-la com una suma de serveis al nostre país, exercits des d'una resistència cultural, avui ni diríem resiliència, més pròxima a la lluita, al combat, que no pas a la resignació, una lluita que va exercir des de l'amor absolut per la bellesa de l'art, de la dansa tradicional, que va descriure com un art romànic. La seva biografia, o de la seva biografia, sorprèn en molts aspectes. Només un home de la seva sensibilitat i cultura, recordem que va ser aprenent a la Fundació Bernat Metge, on va conèixer Pompeu Fabra i Francesc Cambó, podia portar, com va fer-ho ell, un punt d'excel·lència màxima, de bellesa clàssica en relació a la dansa catalana. Però no només. Cubeles ens interpel·lava també quan pensava en el futur i deia: cal pensar en el futur, pensar cantant. Primer el cant, segona cosa, movent-se, cercant una il·lusió. M'emociona rellegir algunes de les seves frases i pensaments, com quan demanava
que no ens rendíssim en l'afany de fer ballar el poble i de preservar la cultura catalana. Com a consellera de Cultura sento que la lluita de Manuel Cubeles arriba fins avui, fins l'ara i fins aquí, i enllaça amb allò que la ciutadania requereix dels poders públics quan ens reclama eficàcia i visió. La profunditat del pensament i de l'obra de Manuel Cubeles propicia aquest any de commemoració i ens permetrà conèixer-lo millor i fer-ho encara més present entre nosaltres. Estic segura que serà així, malgrat les dificultats del moment vinculades a la lluita contra la pandèmia, unes dificultats que es tradueixen en restriccions severes i que afecten molt singularment a la cultura popular, i això ens sap un greu tremendo. Com a govern ens tindreu al vostre costat a l'hora de difondre el pensament i l'obra de Manuel Cubeles. Per fer-ho ens valdrem d'eines com l'incipient Pla d'Impuls de la Dansa Tradicional que vam presentar fa uns mesos en el marc de la darrera edició de la Fira Mediterrània de Manresa i que en bona part sustenta en el coneixement i divulgació de referents com Manuel Cubeles. A ells ens devem i ens esforçarem per convertir aquesta commemoració en el millor dels pretextos per situar de nou la dansa tradicional en el lloc de reconeixement i visibilitat que li pertoca. Gràcies per la feina que feu i que tingueu un bon any de commemoració, que segur que serà excel·lent. Moltíssimes gràcies. Fosc, s'il·lumina l'escenari. Els participants de l'homenatge fan reverències a públic. Gràcies per la vostra complicitat i saviesa artística. Públic i participants aplaudeixen. Fosc, sobreimprès, acte inaugural del centenari de Manuel Cubeles. Intèrprets, Ramon Bonvehí com Manuel Cubeles, David Anguera com Josep Benet i Quim Serra, Gemma Humet com cantant i Valentí Maimó com rapsoda. Esbart Marboleny de les Preses, dirigit per Joana Vila i Esther Massagú. Direcció de Jordi Lara. Organitza la Generalitat de Catalunya, Departament de Cultura, amb el suport de Casino Poblenou i Marboleny, Centre de Cultura Tradicional i Popular.